L'empresa encarregada dels treballs de reparació dels camins de la Roca, afectats per les obres de l'AVE, ha avançat aquesta setmana a l'Ajuntament, que introduirà lleugeres modificacions a l'actuació. El passat mes de desembre, l'Ajuntament de la Roca va presentar un informe en què apuntava que hi havia aspectes del projecte que s'havien incomplert en les obres del tren d'alta velocitat. L'estudi també denunciava la perillositat que representa que els camins reparats tinguin una amplada de 5 metres, la mínima per garantir la circulació simultània de dos vehicles. Entre les millores proposades ara hi ha la de tapar els vorals per aconseguir l'amplada mínima i fer arranjaments per facilitar l'accés dels tractors al camp. També es preveu senyalitzacions de prioritat de pas en tot el recorregut.